Bon dia. M'heu enganxat que encara m'estava acabant de maquillar. Passeu, passeu. Heu vist a quina habitació més xula he dormit avui? Estic a la suite Eros de l'Hotel Llegendes i cada una de les seves 15 habitacions ens explica una llegenda diferent. En el cas de la meva habitació, la llegenda de la bruixa de la catedral, que diu així: Bruixa de Girona tira pedres. Pedres tiraràs, que de pedra et quedaràs. Però voleu saber una altra cosa molt bona d'aquesta habitació? Les seves vistes. Veniu, veniu. Sí, això que veieu és un sofà tàntric, però no mal penseu que jo aquesta nit he dormit ben sola. Mireu, quines vistes. I és que, com diu la sardana, Girona ens enamora. Bé, Girona i tota la comarca del Gironès en si. Per això avui farem una ruta per aquest territori per conèixer-el millor. I com que ens espera un dia molt complet, comencem per un bon esmorzar i que ens acompanyi el vent a favor. Hola, què tal? Bon dia, com estàs? Bé. Sí. Merci. Carles, explica'm una mica, estem ben bé al centre de Girona, quin tipus de client ve aquí? Un client que, per exemple, no tingui gaire temps, suposo que és el punt neuràlgic. Sí, estem al centre, estem a 200 metres de tot, diguéssim, de la catedral, de tot això. Té 2.000 anys d'història, el qual té el seu caché, i llavors una cosa, un client que ve en poc temps, el que recomanem i diuen els estudis que hi han fets de turisme i tot això és que ha de visitar 3 llocs amb aquest ordre. Primer la catedral, segon el Call Jueu, que a més és el 5è d'Europa, després del primer és Berlín, doncs el 5è d'Europa en conservació és aquest de Girona, i el tercer és els banys àrabs. Això és el mínim que s'ha de fer quan es ve a Girona. I llavors, evidentment, nosaltres el tema del món de les llegendes, que és un món imaginari, que és un món fantàstic... Explica'm la que sigui més significativa i el perquè d'aquest hotel, el seu nom, Llegendes. Sí, bueno, la més significativa és la que tenim molt a prop, que és la del Cul de la Lleona, que és aquí a la plaça de Sant Feliu, que diu que qui ves al Cul de la Lleona retorna a Girona. Llavors, cada matí veiem aquí autocars, veiem gent, que tothom... Petonejant el Cul de la Lleona. El Cul de la Lleona, que diu llavors tornes a Girona, que ens interessa molt que la gent torni, no? Llavors, la història d'aquesta casa, diu la llegenda, que hi va viure Sant Narcís, fa 1.700 anys. Diu que va deixar la petjada en sentit invers, un dia que el perseguien, tot això, tothom demana per la petjada no hi és un tema imaginari. Hi ha, pensem, una molt maca, que és el vampir de la Rambla, que està sota les voltes de la Rambla, i llavors diu que si una noia posa el seu promès o la seva parella, la posa així mirant cap aquí, a sobre hi ha la llegenda, diu que al cap d'un any s'han casat. Bueno, ho haurem de provar, això. Quin tipus de turisme rep la ciutat de Girona? La ciutat de Girona és una gran desconeguda. Hi ha molts hotels molt bons, diferents tipologies, uns són de negocis, els altres són d'events, nosaltres som, en aquest cas, en aquest centre històric, a peu de tot arreu. Cadascú té la seva singularitat. Doncs, si et sembla, convidem a tothom que vingui a visitar Girona i mentrestant nosaltres acabem d'esmorzar. Gràcies. Endavant. Doncs ara que ja tenim la panxa plena, anem a conèixer el Barri Vell. Com ja deveu saber, el Barri Vell està envoltat per les muralles medievals i és on s'hi troben els principals monuments. Vaja, un punt clau pels turistes. I deixeu-me que us expliqui que el Barri Vell de Girona apareix a la prestigiosa revista The National Geographic. Però no us penseu que aquesta zona de Girona està vinculada només al seu llegat històric, sinó que a dia d'avui el Temps de Flors de Girona i el Festival de Teatre Amateur temporada alta aporten molts visitants. I parlant, hem arribat al nostre destí, la Casa Masó. Hola, bon dia. Què tal?
Bueno, i aquí hi ha l'entrada de la casa. És ben bé, Rosa Maria, com si haguéssim entrat a casa la família Masó, eh? Exactament, aquí s'ha mantingut tot com fa 100 anys. Aquí, doncs, això és l'escenari justament d'on va viure Rafael Masó fins que va tenir 30 anys, on va acabar la seva carrera d'arquitectura i una mica on va anar forjant el que era el seu estil, el noucentisme. Aquí veiem precisament una mostra d'aquest estil que s'estava començant a desvetllar aquells anys, després del modernisme, i trobem una sèrie d'elements icònics que ens remeten precisament en aquella cultura, en aquell moment històric i cultural. Aquest és el menjador de la casa, que el va dissenyar integralment Rafael Masó, el va pensar com el cor de la casa, on passaven els dinars de família de cada dia i també els fets importants, com podria ser les festes majors, els dinars de Nadal, una mica tot el que era la vida familiar dels Masó fa 100 anys. De fet, un dels trets característics d'aquesta casa és que no entres en un museu, sinó que entres a casa de la família. Exactament, sembla talment com si la família hagués sortit un moment i ens hagués deixat entrar-hi així una mica d'amagat, perquè és que tot el que es conserva és original de la casa. Intacte. Intacte, tal com era en el seu moment. Explica'ns una mica quina era la importància de la família Masó en el context de Girona d'aquella època. Mira, la família Masó havien aconseguit una certa importància a nivell social, entre d'altres coses perquè el pare de Rafael Masó era procurador dels tribunals i havia fundat una impremta en aquesta casa i el Diari de Girona, a finals del segle XIX. Després, el germà gran, Santiago Masó, era advocat i diputat per la Lliga aquí a Girona. Rafael Masó era l'arquitecte, tothom més o menys ja el coneix. Tenien un altre germà, que era Joan Masó, que era farmacèutic, i Narcís Masó, que era mestre. Tot plegat configurava una família de principi de segle, amb tots els fills en carrera universitària i amb un estatus social determinat justament per aquesta cultura, aquest nivell cultural que havien assolit. Era la part de la burgesia catalana d'aquell moment, no? Era la burgesia catalana d'aquell moment, sí, eren els nous professionals que havien posat estudis universitaris i que gaudien d'un cert estatus a nivell ciutadà. Un altre exemple de l'estatus de la família el trobem en aquesta sala, que és una sala d'estar del segle XIX, tant que existia a l'època dels pares i dels avis de Rafael Masó, i especialment en la col·lecció de pintura que ens envolta, que va anar reunint Rafael Masó Pagès, el pare de l'arquitecte. Hi ha peces de Modest Urgell, de Guillem Pasqual, de Brull, de Raumo i una sèrie de pintors bastant propers a l'escola d'Olot, en alguns casos. Com que encara ens queda molt dia per davant, anem a descobrir quines activitats més podem fer al Gironès al centre de visitants. Hola! Bon dia, Judit. Què tal? Bé. Neus, m'han dit que estic al lloc perfecte per saber quines activitats puc fer aquí a la comarca del Gironès. I tant, doncs mira, molt benvinguda. Gràcies. Perquè al centre de visitants del Gironès el que oferim és una experiència al territori. Que el visitant sàpiga què pot visitar, què pot fer, on menjar i quines activitats de turisme actiu. Perfecte. Merci. Doncs amb aquesta targeta, que hi ha aquest codi QR, anem a fer una passejada d'emocions a la carta i multimèdia. Explica'm què és tot això. Mira, doncs aquí ja en diem el Centre d'Interpretació del Territori i la idea és que a partir d'un joc interactiu per totes les edats el visitant pugui descobrir o redescobrir els que diuen que hi ha al Gironès. Comencem amb aquest plafó que ens situa i aquí la informació ja la tenim amb els 4 idiomes. Seguirem les fletxes i primer de tot el cinema. Anem a descobrir 4.000 anys d'història del Gironès. Carai. Tot un cinema, això, eh? Sí, tot un cinema. Per nosaltres soles, a més, Neus. Imagina't que bé, eh? Aquí ens sentem còmodament i llavors aquí la pel·lícula ben titulat Descobreix el Gironès com mai ho havies fet.
La idea és que a partir d'aquesta pel·lícula situem els nostres visitants en aquesta història del Gironès per entendre per què tenim la comarca que tenim, no? Una mica aquesta simbiosi de natura i cultura que és el Gironès en aquests 27 municipis. T'ha agradat la pel·lícula? Realment una pel·lícula molt interessant per conèixer la història i el llegat de Girona, del Gironès. Exacte, de la comarca. Doncs bé, entès el passat, doncs ara entrem en aquests 3 espais que vinculen una mica al present. Si t'hi fixes, hem intentat que la posa en escena sigui moderna, però molt també... futurista, eh? Exacte, però minimalista dintre de tot. Aquí tenim doncs les taules interactives i aquest primer espai es diu patrimoni, perquè aquest present l'expliquem a partir del patrimoni, dels personatges i de les històries de vida. Què hem de fer jugar? Tens la teva targeta? Sí. Doncs agafem la targeta, jo t'explicaré primer com es fa i després tu mateixa. Perfecte. La targeta es posa aquí al revés, perquè a partir de la fotografia i del codi QR ens demana que ens identifiqui. Endavant. En aquest cas, vull veure el vídeo, que és un vídeo de 40 segons, que ens situa, en aquest cas, amb el patrimoni cultural. Neus, estem veient el poblat ibèric del Puig de Sant Julià de Ramis. Exacte. Si ara jo volgués fer aquesta visita, què ets de fer? Bé, aquesta visita hi ha uns guies que estan concertats, hi ha uns guies, però a la carta durant tot l'any és possible. A la comarca del Gironès hi ha l'Associació de Guies de Natura que tenen planificades unes rutes al llarg de l'any per fer, doncs això, passejar. I ells diuen que no és el mateix mirar que veure. És una mica el seu lema. Si vols, des del centre de visitants, et fem la reserva perquè puguis anar a passejar acompanyat d'un guia de natura. Doncs ja la podem fer. Perfecte. He vist, Neus, que a part d'activitats podem fer quasi la compra dels productes que hi ha més reconeguts en la comarca. Exacte, la idea d'aquest espai botiga és que els productes alimentaris i també els artesanals del Gironès hi tinguin el seu lloc. Què ens emportem? Mira, jo te recomano ton oli de llagostera, arbequí, boníssim, allò que fem els catalans, un bon pa amb tomàquet i oli, perfecte. pernil. I si no, acompanyat, per què no, d'una truita, amb uns bons ous, de pagès, com ha de ser per fer una bona truita. El cistell. Exacte. Mira, aquesta de marmelada de llimona està molt bona. I agafarem també la de codony. Perfecte. Ja sé que quasi bé és l'hora de dinar, però a mi amb tot això quasi que m'ha agafat gana. Podem picar alguna cosa aquí? Sí, i tant. Anem a l'espai de gastronomia? Som-hi. Neus, està boníssim aquest iogurt. I tant. És iogurt natural ecològic de Camión. Mira, el secret te l'explico. Explica-me'l. Estimar les vaques. Cuidar-los. Doncs falta poc per dinar, però jo me l'acabo segur, eh? Perfecte. Bon profit. Gràcies. Ara que veig aquests caiacs, que podria fer aquesta activitat així més mogudeta? I tant. Ara mateix, si vols. Sí? Mira, el turisme actiu és possible a la comarca del Gironès. Caiac al riu Ter, una experiència única. Ho has de provar. Doncs avui que fa bon temps, si et sembla, em canviaré i anem cap a fer caiac. Perfecte, doncs et fem la reserva de seguida. Perfecte. Doncs ara que ja porto la roba ideal, ja podem anar a fer l'activitat esportiva d'avui, una ruta amb caiac pel Ter. I com que veig que gairebé ja ho tenen tot a punt, jo me'n vaig cap allà a fer l'activitat. A mi, després de tanta activitat, m'ha agafat gana. I a vosaltres?
I què millor que degustar la cuina de Girona al Draps. M'acompanyeu? Hola, què tal? Judit. Benvinguda al Gràcies. restaurant Draps. Si Perfecte. vols, podem passar. Sí que hem fet gana avui. Molt bé. Carai, Josep Maria, veig que ja ho tenim tot a punt, això. Sí, Us hem preparat una miqueta la carta. Veig que, a més, abans que m'expliquis, són molt complets. O sigui, això és per una sola persona? Això és per a 2 persones, Una mica la idea del restaurant Draps són plats per compartir. Explica'ns una mica quins ingredients es fan servir en aquests plats que veiem avui. Utilitzem molt productes de la zona. Per exemple, aquí tenim la paperina, que és una pasta filo amb una mica de foie, amanida i fruita de temporada, que anem variant. Un associat de formatges catalans, per exemple. Un llobregant, que és un caneló fet de marisc i de peix. Les gambes, que fem amb una vinagreta de llimona. Llavors tenim molt foie, molt pop. El cavall, que és carn molt bona i molt saludable. Llavors tenim un llobarret. Tenim el cangur, aquest ja no és de... D'aquest d'aquí no, Aquest ja no, però bueno, també introduïm algun elegament així exòtic per donar una mica un toc més creatiu a la nostra cuina. I l'ànec, que aquests ànecs sí són de Bescanó. Doncs si veníem amb la gana feta, ara veient aquests plats encara més, I tant que sí. Bueno, Judit, comencem. Jo començaria amb la paperina, que és un plat que és molt vistós per l'època que estem d'aproximar-nos a l'estiu, que és de fruites i verduretes variades, amb un toc de foie i una vinagreta de fruits vermells. Perfecte. Que vagi de gust. Gràcies. Bueno, Judit, continuem. Sí. T'hem preparat una hamburguesa de poltre de cavall perquè et doni molta energia per acabar el dia tan... Perfecte. No n'he menjat mai, així que serà una novetat, això. Bravo, segur que t'agradarà. Merci. Bueno, Judit, per acabar t'hem preparat un biscuit amb uns carquinyolis de la Garrotxa i una miqueta de xocolata calenta. El millor pel final, com sempre. Gràcies. Després d'aquest magnífic dinar, el millor seria tornar a l'hotel i fer una bona migdiada. Però no, perquè després ens perdríem temps per conèixer territori. Així que ara ens n'anem a fer una ruta de senderisme. Però deixar això a mitges seria un pecat, així que primer m'ho acabo tot. Bones, Eugeni. Bona tarda, què tal? Què tal? Com anem? Bé, hem vist una mica la ruta que ens han preparat des del centre de visitants, però explica'm, què anem a fer? Doncs mira, avui aquesta tarda, després d'aquest dinar que has fet, tan interessant, doncs farem la ruta que nosaltres en diem de la muntanya de Sant Julià, de Ramis, i del Congost del Ter. Eugeni, dreta o esquerra? Doncs mira, en aquest encreuament de camins, com moltes vegades a la vida, hem d'escollir, en aquest cas, on anem? La ruta. Haurem de seguir cap a l'esquerra, seguirem un tros del camí de Sant Jaume, que com veus està indicat. El camí de Sant Jaume és un camí que té molta fama i que molta gent el va seguint, gent que el fa sencer, per etapes, i si volguéssim, evidentment, podríem arribar fins a Santiago de Compostela. No serà el cas. No serà el cas, en aquest cas aniríem dins la muntanya de Sant Julià. Doncs seguim. Eugeni, hem fet parada en el camí perquè m'has dit que què hi ha aquí? Sembla un cau, una cova? Doncs aquí hi ha un punt important de la caminada, això és el cau de les Goges, com es coneix pel municipi i a la comarca. Aquest cau, aquesta cova, és important perquè aquí s'hi han trobat eines que sembla que els avantpassats de la comarca i de Girona, en definitiva, devien viure aquí. Aquí ens hem d'imaginar com una casa
la gent vivint aquí dintre i suposo anant a caçar algun tipus d'animal a la vora del riu, algun rinoceront, algun cérvol, algun elefant, algun animaló d'aquests. I tenim part dels nostres orígens aquí dins. I tant, sí, els nostres orígens de la comarca els han trobat aquí. I també hi ha el tema de les goges, que també hi ha llegendes sobre aquestes dones d'aigua que viuen aquí i que s'ha de vigilar una miqueta, tot i que són bones. Podem entrar-hi o ens passarà alguna cosa? I tant, no, entrem, sí? Què passa. Jo primer, no? Tu imagina't. Sí. Jo et segueixo. Eugeni, estem al cim de dalt de tot ja, del món, quasi bé. Quasi bé, estem al cim del Gironès. Això és la muntanya de Sant Julià i és un balcó, com veus, és magnífic de la comarca. Aquí els primers que hem trobat i que se sap que aquí vivien eren els íbers, aquesta gent que començaven a dominar el ferro, la ramaderia, l'agricultura, doncs aquí tenien un poblat, diuen que hi vivien 200-300 persones, eren gent molt pacífica, que tenien aquí les seves vivendes, en mica en mica van anar millorant l'ús de les fustes, de la pedra, etc. I fins que van arribar els romans, més o menys al segle III abans de Crist. I els romans en mica els van anar dominant, tot i que aquí es diu que van conviure bastant tranquil·lament. Els romans van edificar aquí un castell de vigilància militar, i sembla ser també que un cop el van abandonar, els que estaven aquí, els romans, doncs van fundar la ciutat de Girona, cap al 80 abans de Crist. Un punt estratègic que ha agradat als nostres avantpassats i que a dia d'avui segur que pot agradar a moltíssima gent, per tant, convidem a tothom que vingui a visitar aquest punt neuràlgic que ha sigut sempre i estratègic. Que vinguin al Gironès, que coneguin la comarca des d'aquest lloc i des de molts altres. Com veieu, hem començat el dia amb vistes de Girona i l'acabem amb vistes del Gironès. Esperem que aquesta ruta d'avui us hagi agradat moltíssim i nosaltres us esperem en el pròxim programa. I recordeu que està en marxa el nostre concurs. Ens podeu enviar les vostres imatges de tota la província de Girona a la nostra pàgina web de benafavor.cat o bé a través de les xarxes socials. I el que més vots aconsegueixi per la seva foto guanyarà un fantàstic cap de setmana a Platja d'Aro a l'hotel La Terrassa. Una suite, a més amb jacuzzi, l'endemà una sessió d'espa i l'esmorzar inclòs. Us esperem la setmana que ve amb el Ben a Favor.